ara present, ha tocat el Mallorca que l'ha tocat en Zamora, líder sobradíssim de tercera divisió, va, es va carregar l'esportiu de Gijón, però té un bon estadi. Eh, no sé com el on... Sí, eh? a eh, veure, com bé dius, eh, ara mateix ja hem de centrar-se totalment en la lliga del meu partit demà, però bueno, evidentment el sorteig ha sigut ara i eh? també és normal que, que pregunteu. Entonces, bueno, comento un poc que és el rival que ha tocat, Eh, com sempre, màxim respecte a, a, al rival que tinguem en front independentment de, de la categoria a més és un rival que està fent-ho molt bé en la categoria en la que està que a més ve d'eliminar ja un gran equip com el eh, com Sporting i, i bueno, que al final com és obligació de dut, també te fixes un poc habitualment en tots els equips de diferents categories i jugadors que té i bueno, té te, bons jugadors eh, algú d'ells inclús ha sigut o m'ha marcat record de Un gol en un playoff de, de. En un playoff no, en la final. En la final de playoff de segunda B me va a marcar un gol, por toda la escuadra, ¿no? En, en, cuando estaban en el Oviedo. Entonces, oye, de, que, con, con todos el Sequijo, tenía también el Álamo, vos jugadores, totalmente una buena temporada, la ilusión de, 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 de pues jugar contra un equipo de superior categoría. Y con Bedius un buen estadio. Así que, pues ya tendremos antes de pensar en, en Copa y ahora matéis se se ya. Después de Dita SOA, pues eh, totalmente y al 100% en el partido de Liga, que, que es muy importante y muy difícil. Vicente, y mañana el destino ha querido que el Mallorca cierre un 2019 histórico en, en Somos. De mejor manera, no sé si, si es el mejor rival de Sevilla, pero ¿qué mejor manera de hacer una victoria? Es el rival que es. Mejor o peor, pues no, pues no lo sé. Eh, evidentemente, si hablamos de dificultad, pues después del Madrid y el Barcelona, ahora mismo es el, el, el peor rival que te puede tocar para. Para, para tener más o tener algo más de posibilidades de, de, de sumar, es un equipo que ahora mismo creo que es el mejor equipo fuera de casa, en cuanto a puntuación, ya te dice, es el único equipo que está peleando eh, pues esa liga de Madrid Barcelona, eh, incluso ha estado muchas jornadas, si no recuerdo mal, aunque tampoco miraba mucho esto, pero pero bueno, eh, creo que ha estado primer clasificado también, en muchas jornadas, es un equipazo, un equipazo que, que es capaz de de hacer muchísimas cosas, diferentes estilos, eh, se adapta a las necesidades del partido, tan, tan bueno es con balón, como es corriendo al espacio, como es en segunda jugada, como, como las vueltas y el trabajo que hace el equipo a nivel defensivo es fantástico, la presión tras pérdida, un equipo muy completo y por eso está haciendo la temporada que, que, está, que está haciendo y, y bueno, pues eso hace que si queremos tener opciones... Tendremos que hacer un partido mayúsculo eh, contra un equipo como el Sevilla, que aún así, pues siempre es difícil ganarle. Y además recupera Lucas Ocampos, una de las grandes figuras, no para Pandayas. Se juega son muchos y como has comentado es el millón visitante, justamente. Bueno, si, si te fijas a mirar todos los jueces. Eh, Se te va fent oscur, no? Entonces no, ha que, no n'hi no, ha que... Ja n'he fixat, ¿no? com està el dia i tot. I pareix que demà també va estar el dia on no va acompanyar l'horatge, no? Entonces, va, no n'hi no ha que pensar tant. N'hi ha que preparar el partit eh, pues, de la forma que han pogut, eh, per les circumstàncies, i jugar-lo, i jugar-lo, i, jugar i tindre il·lusió, eh, fer les coses bé, i, i pensar que sempre tens opcions de guanyar. ¿no? Nosaltres en casa també som un equip fort, Eh, ja dic que eh, bueno, és el millor equip fora de casa i això pues, ja te diu molt, molt de... el primer equip, millor, o sea, el millor equip fora de casa de primera divisió, però davant inclús que Madrid i Barcelona, no? pues, ostres, eh, ja sabem la dificultat que anem a tindre. Eh, però bueno, un no té que tindre sempre aquesta il·lusió de competir, de, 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 de guanyar i, i en aquesta idea, en idea anem. Eh, I si no jugar un, jugarà altre. No sé si jugarà Ocampos o jugarà qualsevol altre però bueno, jo crec que tenim una plantilla, una plantilla com per a no estar pendents de si xua un xuaor concret, no? Veig molt de nivell en els xuaors que podran estar en l'11, en els que podran estar en la banqueta i si m'apures en els que quedaran a Sevilla, no? Eh, sense, sense vindre aquí a, a Palma. gran incògnita sobre qui acompanyarà Martin Valiant en el centre de la defensa. Supos que no desvallarà res. No, no. Com bé. ha vist l'estandar cel, l'Ari Chispo, com posa aquest Eh, la incògnita, evidentment, la teniu vosaltres, jo no. jo ho tinc, ho tinc clar i, i bueno, i així hem, hem gestionat. Eh, pues, eh, la setmana l'han gestionat de la millor forma possible Eh, pues, pensant en totes les possibilitats que podíem tindre, inclús, bueno, jo no descarto encara que li puguem donar la cautelar a, a, a Raillo, no? Seria justícia total, no? Entonces, per justícia total, aquesta opció la contemplem. Eh, si no n'hi ha justícia, pues no, no serà una opció i a partir d'ahí, pues, evidentment, eh, tindrem opció d'entrar Cisco, que juga en Copa, podria entrar Seldar, o té moltes opcions també d'entrar Seldar, que no juga en Copa, perquè també n'hi ha que tindre cuidado en eh, no perdre jugadors, sabem que igual no estava Raïo, Bueno, tot eh podria jugar Baba també. Eh l'altra dia ho va, va fer en, en en el final de del partit a a Vigo, així que n'hi han possibilitats i, i bueno, eh, tenim confiança que el que pugui sortir ahí ho farà, ho farà bé. Com està Joan Sastre, per cert? Eh, pues doncs Joan Sastre està prou bé, eh, però evidentment ha tingut un una acció eh on ha tingut que ser eh, substituït, eh fa ara mateix fa apenes quasi 24 hores o 40 hores o, o menys, no sé, eh, per això estarà la cosa. Doncs, eh independentment de que pugui tindre més menys, que no té más, no té, no té tant, eh, bueno, n'hi ha que tindre cuidado i possiblement, no, no ho sé segur encara, eh? eh? o sí que ho sé segur, però no, no, vos ho vaig a dir, però, però podria ser que no pugui estar disponible, és una, és una possibilitat, no? i ja en una qüestió eh, de decisió personal, sinó que eh, pot ser que no estigui a, a disposició perquè bueno, pues no és convenient després de tan, tan, poques hores. Si no cautelar, Raillo, no dic Entonces, ¿qué dios? Entonces, ¿qué dios? Sí, ho ha, dit, ho ha dit abans, ho ha dit abans. Eh, de totes formes, ja té la suficient experiència, encara que de vegades eh, creus que no dices, que, que eres molt clar en el que dius, però dices o, o, o pot quedar obert sense tu pensar-ho i poden, no interpretar, sinó dir altra cosa que tu no has dit, no? però jo sempre me guardo un porcentatge, en este cas, en el que estàs comentant tu, concret, me guarde, guarde sempre un porcentatge quan li dic a un jugador que va a jugar, sempre li dic que n'hi ha un 5%, un 10% de que no jugue, no? Eh, pues això és el mateix, ho tinc clar, però me guarde també un 5, un 10% de possibilitats de que eh, esta un mal so o, o, o un bo, y decidís que otra cosa, ¿no? Pero vamos, en principio está, está decidido y ya han gestionado la semana pensando en, en, en el 11 primer del dimecres y, y posteriormente en el 11 del, del disapte Eh, a mí, Baba, me convence siempre. Es un jugador que me convence siempre. Luego, como persona que es, como, eh, como jugador joven que es también, que está en ese proceso de mejora continuo y que no sabemos dónde se va a estar su, su techo, eh, él eh, me convence en cualquier posición. Evidentemente, esto es lo de siempre. Si lo pones en una, lo pierdes en otra. Y, y su posición natural y donde en principio más rinde es en la que está jugando actualmente. Entonces, ya digo, es una posibilidad. Pero normalmente con Baba priorizamos eh, el que juegue en su posición natural, porque ya digo, me convencería en la otra, pero lo perderíamos en la suya. Entonces, eh, bueno, intentamos hacer cosas eh, coherentes en cuanto a donde pensamos que un jugador nos puede dar más rendimiento. A veces, dicho esto, pues tienes que colocarlos en otras posiciones por diferentes circunstancias, viendo un poco el puzzle del 11 completo. Y a mejor un jugador, sabes que te va a rendir más por dentro, pero dentro de ese puzzle, como equipo rendimos más metiéndose jugador por fuera, porque puedes meter otro por dentro. Y bueno, ahí un poco vamos acoplando, ¿no? Pero intentamos siempre meter a cada jugador donde pensamos que más rendimiento nos, nos, puede, nos puede dar. ¿Y si a ganando? Pero ¿Cuál sería la manera perfecta para ti de cerrar este partido? No, no, ganando. Eh, ganando, el partido, ganando el partido en primera instancia. Eh, en cualquier caso sumando y, y cerrando el año fuera del descenso y en cualquier caso, que sea el resultado que se tenga que dar, fuera del descenso eh, yo creo que todo lo que sea, y es muy difícil, ¿eh? es muy difícil porque todo el mundo se juega mucho porque eh, el Celta pues, va también al campo del Levante y querrá pues, también salir de, del descenso en el, en el parón fijaros, ¿eh? es que a veces no, os decía el otro día, el Celta, con los jugadores que tiene el Celta eh, eh, pues está ahí también peleando por, por, por salir de, de ahí y ellos necesitan empatar o ganar sí o sí para, para tener opciones de, de salir. Nosotros sabemos que si ganamos estamos fuera del descenso en el parón y, y tiene muchísimo mérito. ¿eh? A veces perdemos la perspectiva, pero yo no la pierdo, yo no, no la pierdo en absoluto. Y, y bueno, cada semana que termina el, el partido, independientemente del resultado, y veo que el equipo está fuera del descenso, eh, está claro que dependiendo del resultado. Eh, eh, haces muchas más lecturas y puedes estar más contento o menos o, o, o estás tan contento única y exclusivamente por lo que has hecho tú. Pero yo cada semana que estamos fuera del descenso para mí es una, es una pasada y, y lo valoro como tal y, y es lo que me quita el sueño, o sea, ahora mismo vivo para, vivo para eso. Y un de los dilemas, pero un, bene, un dilema, de la parte del centro del també supos que serà un mal de cap per tu quan has que el rendiment mal o menys... Sí, sí, no, però anem a fer coses coherents, eh? anem a fer coses coherents i, i, i això és molt fàcil en la barra d'un bar dir que posa un o posa l'altre, o que té que entrar este o l'altre, o, que, o que este està per jugar tant de temps o tant de menys, però com així, això nosaltres ho medim, eh, ho sabem, ho parlem en els jugadors, ho valorem tot, eh, eh, anem a posar, doncs, pues bueno, mirant un poquet també, Eh, la, el treball i, i l'acumulació de minuts del, del dimecres, eh, les molèsties de, de jugadors o d'altres, o l'estat de forma, no? Em parles, per exemple, de, del Cucho, jo el Cucho crec que sou molt clar i no m'he equivocat. Serà un jugador que crec que hem adelantat plaços, eh, primer, primer per la seva voluntat, i, i, ha adelantat plaços, però és un xuaor que anem a tindre segurament en plenes garanties a, a, pues, a, a, a partir de gener, no? Eh, pues, tal volta, normalment des, els reforços de, de desembre que se diuen estem en febrer, <laughs> en el millor dels casos. Eh, pues, este xuaor jo crec que en l'evolució que hem dut, en la seva voluntat i, i com ho hem anat gestionant, hem anat a arrapant i, i, jo crec que ara mateix està per anar, anar donant-nos minuts com ha vingut fent, eh, de qualitat, perquè sabeu que, que, són, de, que són de qualitat, però n'hi ha que tindre tranquil·litat, eh? tampoc se tornem ara bojos perquè ens pot donar 25 minuts bons, 30, estirar molt 45 i ja m'ho he intentat i no, és no, seré, no, i no és lo ideal, però ara d'ahir que passem a que eh, una barra del bar pensem que pot jugar 90 minuts o 70 o 60, bueno, eh, deixeu, que, deixeu també que els professionals eh, actuem com a tals no? i ho valorem tot. No? Entonces, eh, ja dic, farem un 11 coherent, valorant tot, tot eh, mirant per l'equip i també mirant per l'estat de, de, de jugadors. No? Entonces, no, no patiu que, que això ho fem, ho valorem tot molt i, i tots tenim moltes ganes no? de que els millors jugadors Pueden estar desde, desde el inicio, de... eso es lo que volverá yo. Y si se verán al cucho desde el mes de, de juliol en, en plenas eh, condiciones, pues a sido un millón perato espera a mí el primer, me verá beneficiado. Y para la del comentar alguna cosa? No, yo, vamos, no, no, aparte de que ahora Matiza no es algo que me. que, eh, que, vamos, que la ment posar en ella, però a, més a, a, a partir d'ahí, jo, he dit, jo mateixa la meva missió és eh, treballar, entrenar i poca cosa més, no? aquestes coses tindreu que preguntar-les més al club, la meva missió és entrenar i, i, i no anem a entrar en ninguna valoració diferent a la que t'estic te donant, en ningun moment de, de actual, ni quan s'auria el el mercat, quan vulgueu saber alguna cosa d'aquest tema, parleu en el en el club, que són els que vos podran donar la informació que pues que puc tindre jo o no. Doncs, anirem anireu més directes si vos podran donar més informació que jo. Sí, però que vols competència, com sempre, no? No, no, jo jo jo, jo encara que encara que eh bueno no va a utilizarlo si no parecerá que voy a tornar pero bueno cada que mi 8 jugador del mundo en un momento determinado se pueden molestar en y tal si me puedo portar me porteo eh? yo encanta yo encantado de la vida en eh, esencia así va a dir si puedo portar a Messi que es el mejor jugador de, de, del del en diferencia eh, yo estaría encantad igual ahí no volviendo eh? pero pero yo estaría estaría encantado la, estaría encantado de la vida porque en vez de ser eh, los lo jugadors que són, més tenen caràcter, no? I i això pues algimosa si gran el futbol, eh, pues es ho disfrutem. Veim un poquit partit de manera, lo que, que dit al principi, ¿no? que, que en casa sempre Jo a sí, també això. Aparte de hacer un partido superlativo contra, contra el Sevilla? Sí, eh, al final, nosotros eh, el objetivo y, y lo que tenemos que hacer siempre es cuando termina el partido, lo digo siempre, o sea, tener la sensación de que no lo hemos dejado todo lo que teníamos, hemos dado lo mejor de nosotros. Y contra este tipo de equipos, a veces haciendo todo lo que, lo que tú puedes y más, eh, a veces te alcanza y a veces no, pero no a nosotros, eh, eh, al resto de, de equipos de la, de la categoría. Cuando juegas contra estos equipos que pueden ser Madrid, Barcelona, Atlético de Madrid, eh, Sevilla, eh, no sé, Valencia, o sea, ahora ahora, es donde paro, ¿no? por no dejarme el Betis, eh, el Seba, pues todos estos equipos, eh, al final a veces no haciendo todas las cosas bien te, te alcanzan. Entonces nosotros lo que tenemos que hacer es hacer nuestro mejor partido, eh, dejarlo todo lo que tenemos y más, y a partir de ahí tendremos opciones de, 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 de ganarlo, ¿no? Pero, pero igualmente siempre eh, también estás siempre un poco expuesto a a lo finos que estén ellos, o el día que tengan, o, o también un poco esa dosis de suerte, ¿no? Eh, pues a la hora de, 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 del acierto que se pueda dar en un área o en, o, en, o en la otra. A veces haces un gran partido, o estás haciendo un gran partido, tú o el, o el rival, eh, el que está haciendo el gran partido no acierta, el otro acierta en una acción aislada. Y luego todo cambia, ¿no? Entonces aquí lo más importante, ya digo, el dejarlo todo. Y yo siempre digo que cuando uno deja todo lo que tiene, no se le puede pedir más. O a te... contestar en el gesto, ¿eh? O a contestar en el... Bueno, el gesto en el... No falta que conteste yo, ¿no? no Mira, esta semana no voy a echar aquí, ¿no? Le comenta, chueme el, el disarte contra... Una persona no está muy posa en fútbol, evidentemente, ¿no? Pero te digo, chueme el disarte contra el Sevilla. Te digo, pero contra el Sevilla de primera. Y le de... sí, contra el Sevilla de primera, ¿no? Y hacen un aspamiento, Ostras, ostras, ¿no? Pues la acabo de hacer los también, ¿no? Eh, uno siempre te... La ambición máxima. Eh? Sempre diguem, eh, volem guanyar la Lliga, volem guanyar la, la, la Copa. Eh, ara no, respetem i volem que siguis el seleccionadors que estan, no? però volem també ser campions del món i d'Europa en, en, en la selecció. Eh? Volem guanyar la Champions, l'Europa League. Eh, L'ambició sempre és màxima, no? però he eh, que de tindre els peus a terra, veure, tindre els objectius clars ara, en funció de del que tu pots donar o el que se te pot demanar. I la realitat és que hem estat eh, llevant el primer any que era una cosa a esperar i obligar per, per, part de tothom, jo crec que a partir d'allà hem estar sempre per damunt de, de, de les perspectives i de lo, de i, i de lo que se podia demanar. I actualment, eh, pese a que a algú li pot pareixer més o menys, se pot desmereixer més o menys el que estem fent, seguís pensant el mateix. Eh, que, que té molt de mèrit el que, el que estem fent. No? Entonces, per a mi ha sigut un, un any eh, fantàstic en, en, tots els, a tots els nivells, que evidentment eh, crec que aquests jugadors i, bueno, i tots els que estem aquí, vosaltres mateixa també, després de tot el que hem viscut i, i tot el que portem arrastrat, mereixem acabar en la temporada fora de, del descent per guardar-hi pues, este any eh, en, una, en una vitrina. I, i, I és el que, que espere. no? Però ja dic, eh, jo ho valore molt. I no és molt conscient de la sort del futbol que, que torna a repetir, que la ambició és no repetir el que has fet sinó millorar-ho cada, cada any, però no és fàcil, no, no és fàcil. I tenim que, jo crec que el temps posarà en valor un poc tot el que han aconseguit, perquè ho veus, no? En aquest mateix club o en altres clubs, Pues este tip de circumstàncies que han viscut uns altres quan passen molts anys i i uno pues o no està o o ja no s'ha ni lo que te diuen, pues entonces te valora en tot el treball i que que portes, no? Doncs és, bueno, eh després s'acadau el el seu lloc, això sempre està està molt clar. agradable la infelicitat. Go. Okay, espera, espere, espere, eh espera, no he acabat encara i espere, espere a acabar-lo, eh, com he comediat avans fora de del descens i, i bueno, igual que en qualsevol cas, pues, que seguim competint cada setmana, independentment del que tenim en front, que, que té molta dificultat. No? Jo, eh, pues, igual que l'altre dia, no? el partit de Copa, se li pot donar més menys valor, però jo sóc conscient de la dificultat que tenia el partit de l'altre dia en el camp en el que, en el que jugàrem, eh, i els xavals, eh, unes vegades de forma més afortunada o, o més per aquesta dificultat, eh, ho deixarem tot. Entonces, jo estic orgullós del meu equip quan s'ho deixa tot, quan té una voluntat de fer les coses i, a més, veig que l'aficionat de Mallorca també. O sea, quan veu que us ho deixa tot, que vol, que, que s'implica, que, que sent eh, el que fa, que defensa el seu escull i el seu club eh, com si fos el seu fill, no? eh, ho valora. No? Entonces, jo me quedo en això, Entonces, en aquest sentit estic, estaré content, passi el que passa a mejor visitante. Sí. de las categorías, pero ¿cuánto mérito le das a un entrenador como es Julián López? De lo que bueno, yo, yo, vamos, eh, evidentemente eh, hay muchos equipos que tienen muy buenos equipos, pero luego eso hay que ponerlo en marcha y, y, y luego eso hay que, hay que sacarle rendimiento y luego hay que gestionarlo. Y a mí me parece que dentro de que sea un equipo que, que creo que está muy bien, eh, o sea, muy, muy bien hecho, confeccionado y, y que está muy bien pensado y, y muy medido en todo, eh, luego que está muy bien trabajado ¿eh? y, y, y eso se ve, se, se ve como eh, en todas las facetas del juego son buenos, ¿no? entonces no es solo tener buenos jugadores, es primero tenerlos y después es tra trabajarlos y organizarlos ¿no? y, y evidentemente me parece que... que y Lopetegui, que yo no, no lo conozco a nivel personal, eh, tanto él como su cuerpo técnico, que bueno, puedo tener alguna, alguna referencia más. Eh, su segundo, pues nos enfrentábamos cuando, cuando él jugaba también, pues eh, me parece que están haciendo un trabajo fantástico.